Afortunadament són només una minoria, però no cal deixar passar desapercebudes determinades conductes com la que observarem ahir en la manifestació cívica del 9 d'octubre. Neofeixistes amb banderes amb simbologia nazi tractaren de boicotejar l'acte institucional davant la passivitat d'uns i la indignació d'altres. Els actes de commemoració de la festivitat del 9 d'octubre estigueren esguitats per un grup reduït de neofeixistes que van mostrar símbols nazis i van cridar termes antidemocràtics. Estos grups es veuen emparats per un buit legal on una cosa és la provocació i una altra la incitació. Bueno, el foco yo lo radico siempre en quienes tienen la autoridad en este sentido. Estamos hablando de la delegación de gobierno. Entonces, en ese sentido, sabemos que el Código Penal no deja mucho margen cuando es solo incitación y no provocación, pero esperemos que estén identificados si particularmente hubiéramos tomado la medida, hubiera sido aconsejable tomar la medida de retirar ese tipo de simbología que atenta contra la dignidad y los derechos humanos. Un buit legal que està a l'espera de solucionar-se amb una reforma de llei que prohibisca actes nazis com el d'este 9 d'octubre. Els partits de l'oposició són de la mateixa opinió que la plataforma de Moviment contra la Intolerància i acusen d'inoperància a la delegació del govern. Des del PP condemnen la protesta, però relativitzen també la qüestió. No puede ser que un acto como este, como el de ayer, un acto que transcurrió dentro de la normalidad, sea objeto de noticia, más que el acto en sí, el hecho que en la propia procesión cívica iban banderas nazis consentidas por el señor delegado del gobierno. Yo diría que consentidas, y espero que no amparadas. I en un acte tan simbòlic, tan entranyable per al poble valencià com és la marxa cívica del 9 d'octubre, que estos grups estiguen presents i nosaltres els hem patit, no ens mereix ningú respecte i per tant demanem una actuació per part de la delegació del govern. El nostre eurodiputat Jordi Sebastià ha actuat, ha informat a la Unió Europea i ha demanat explicacions perquè en tota la Unió Europea estan escandalitzats. No és la primera vegada tampoc i sembla que el 9 d'octubre, que hauria de ser una festa i una manifestació d'integració del poble valencià, de reivindicació de les nostres senyes d'identitat, està sent utilitzat pels feixistes, pels nazis, per aquelles persones que atenten contra la democràcia i contra el poble valencià mateix per exhibir els seus símbols. I la policia havia d'haver identificat els responsables i havia d'haver impedit aquesta exhibició. Y en la manifestación y en la procesión cívica evidentemente hay todo tipo de gritos, todo tipo de banderas y todo tipo de cuestiones propias de la calle a la que lógicamente es difícil controlar. Lo que sí que está claro es que cuando posteriormente pues te das cuenta de las cuestiones que han habido, pues lógicamente hay que condenarlas y hay que rechazarlas, que es lo que hacemos en este momento. Que somos del vostre planeta. La bomba del feixisme.